Benvingudes a tots, a totes i a totis a la 6a edició del GOS, iniciativa. Perquè històricament Tarragona ha estat el que s'anomena una zona de sacrifici, no? Quan es parla de justícia ambiental es parla del nord i del sud, no? I de l'intercanvi desigual. I tot això d'aquí és les 40 hectàrees de la possible fàbrica Energy Lotte Energy Materials. Pero juntarnos porque el mundo está en riesgo, la madre naturaleza, nuestra madre tierra, nuestra Pachamama, estamos en vía de extinción. Y para esas multinacionales un árbol, la vegetación, el oxígeno, el agua, o sea, para ellos esto no es nada, no vale nada, porque ellos van detrás del dinero y cada día tienen más poder. La relació de la central hidroelèctrica amb el municipi i la lluita que hem fet des del municipi propi per poder recuperar aquesta central a mans públiques. És que la transició és conflicte, sí? I no ho podem ignorar. Sí? Conflicte intern per quan ens organitzem nosaltres i conflicte amb el poder, això segur. I si a sobre agafem i adoptem el decreixement, doncs hi haurà conflicte. No puc arribar, ja no sé com